tot amb ecològic. Tenim vaques, tenim ovelles i cabres. A Menorca només hi ha dos productors de pollastre, jo amb ecològic i hi ha un altre en convencional. Una cooperativa que funcionés així quan toca també aniria molt bé. Entre tots, tots els pagesos, siguin ecològics o no. Sí, l'escorxador em sembla que és massa necessari. Que és molt trist que la gent d'aquí hagi de menjar carn de fora. Hi ha demanda, podria anar bé. El que necessitem és poder vendre el que feim a un preu que estigui bé per tots.